I la veu de l'actor nord-americà Michael Douglas protagonitza el nou vídeo promocional per vendre la seva casa de s'Estaca. When I first saw s'Estaca in 1990, I also felt under its spell. En el vídeo, Douglas assegura haver quedat meravellat amb s'Estaca des de la primera vegada que la va visitar. Diu també que l'arxiduc Lluís Salvador va crear en el segle XIX un lloc de retir màgic. A la publicació, feta per l'agència immobiliària Promotora, es mostren imatges aèries de les vinyes, de la zona, de la finca i de les seves habitacions, acompanyades de la veu, com deien, de l'actor explicant la història de la propietat. Després d'anys en venda, el preu actual de la compra arriba quasi als 29 milions d'euros.